Hola, què tal? Anem pel quart tutorial i en aquest cas veurem tot el que fa referència al menú Objeto, que és aquesta part d'aquí, no? I per fer-ho millor potser que crearem un marc gràfic aquí mateix, no? Li ficarem qualsevol color i veurem les diferents opcions del menú Objeto. Bé, comencem per això que posa transformar, això d'aquí, i veiem que ens dona diferents opcions com mover, escalar, rotar, distorsionar, etc. No? Què significa tot això? Doncs, com el seu nom indica, és per transformar objectes. No? Si per exemple li diem, ara tinc seleccionat aquest objecte, no? Estic aquí i li dic mover, doncs podria moure'l, no? Bé, veiem que se'ns mou, etc. Després, rotar a la dreta, bé, és per moure l'objecte, no? Voltear, no s'ha vist res perquè en realitat ha quedat igual. Voltear vertical, no sé, rotar 180 graus. Bé, aquí no es veu res perquè en realitat com que és un quadrat doncs sempre queda igual, no? Bé, continuem amb... Això és per... Bé, és com un recordatori de les transformacions que hem fet, no? Volver a transformar... Bé, no ens preocupem massa. Què significa això d'organitzar? Per poder-ho veure millor crearé un altre gràfic, no? Per exemple, tinc seleccionat aquest i li dic organitzar, no? Doncs ara, per exemple, li dic enviar hacia atrás i el que ens ha passat és que aquest ens ha anat endarrere, no? Això serveix a l'organitzar. Enviar hacia atrás, o, no sé, per exemple aquest, ara selecciono, organitzar, traer al frente, doncs m'ho posa al front, no? Bé, continuem. Seleccionar, bé, és per seleccionar quan tenim diversos objectes. Anem a crear un altre. És per seleccionar els objectes, no? Primer objeto encima, em selecciona aquest. Últim objeto debajo, em selecciona aquest. És per seleccionar, per fer seleccions, no? Bé, continuem. Opciones de marco de texto. Bé, aquí, clar, per poder-ho veure hem de tindre un marc de text. He creat un marc de text. I bé. Aquí entraré una mica de text. A veure si trobo una mica de text. Perdó, estic buscant text. A veure si ho trobem. Bé, copio aquest text aquí. Bé, continuem amb això, doncs, opciones marco texto. Veiem que ens surt això quan d'això, no, les opcions del marc de text, no, veiem que ara està en una columna, per exemple, la podríem ficar en dues columnes, no, si fem la previsualització.
ens ha canviat. L'anxura podríem canviar, els marges, exacte. Bé, això serveix per això. Objeto anclado, bé, això és una cosa, ja ho explicarem més endavant. Encaje. Encajar marco a contenido vol dir que ens queda just, no? O sigui, per exemple, si el tenim així, ara veiem que ens sobra espai aquí. Si li diem això, encaje marca o contenido, ens el fa que quedi just, no? Que de fet, un truco, si el agafem des d'aquí, veiem que ens surt, m'aproximaré, veiem que aquí ens sobra espai, quan aquí ens surt les dues fletxetes aquestes, si les apretem, fem un doble clic, ja ens queda just, no? Bé, més cosetes. Contenido. Bé, si ara aquest tenim el d'això, el tenim seleccionat, per què no surt? Contenido. Contenido. Bé, sí, és per exemple, de fet, amb Adobe InDesign hi ha dos tipus de caixes que poden ser textos o gràfics, o aquesta que et posa assignat. En aquest cas, per exemple, aquesta és un gràfic, la podríem canviar que fos, dir-li que fos de text, no? Ara seria com de text. Bé, continuem amb més opcions. Opcions de vèrtice, per exemple, aquí és com per crear efectes a la caixa aquesta, no? Doncs, per exemple, l'efecte li podríem dir un bisel, no? Doncs ens faria això, no? Trazado de recorte, bueno, això és per convertir vectors, no, això és per convertir un bitmap en vectors, no? O sigui que ara no tenim aquí cap bitmap, o sigui, bitmap seria com una foto, no? Seria per convertir-lo en vectors. I bé, això d'aquí és per fer coses d'interacció com hiperlinks i coses d'aquestes, no? Trazados. Això, allunant-nos una mica. Per exemple, seleccionem això. Per exemple, aquí li podríem dir crear un trazado compuesto, no? El que ens hauria creat com un objecte, no? Ens hauria unit els dos objectes aquests. Això també és el buscar trazados, no? És el mateix. Ens uneix. Convertir en fórmula, per exemple, si tenim aquest, i convertir en fórmula podríem convertir en una el·lipse, podríem convertir en diversos objectes, no? Que hi ha aquí. Podríem convertir en un triangle aquest, etc. Bé, i ja passem a l'últim, rendiment de visualització. Això aquí no es veu gaire bé, perquè en realitat hauríem de tindre un deseleccionat, perquè tots són vectors i els vectors es veuen perfectes. Per veure què vol dir això,
hauríem de tindre una foto aquí i podríem veure que si tenim la visualització ràpida la foto es veu com molt difuminada, i en canvi si la tenim a visualització d'alta qualitat es veu amb molta qualitat, però clar, després també consumeix més recursos de l'ordenador. No és com ho volem veure, no? La previsualització. I bé, fins aquí és tot aquest tutorial dedicat a les diferents opcions que tenim d'objecte. En un següent tutorial tractarem d'altres coses. Bé, adeu, gràcies.